Buseta, que és grandeta i que realment és digna de veure-ho perquè hi ha un tumor mamari de pes. És una buseta que té quasi 11 anyets i ara en breu passem al quiròfan. Tumor gros, que l'hem pesat i és impressionant, 950 grams. I aquesta és la segona cicatriu que l'hem fet a continuació del sol. La cirurgia, que es diu otohematoma, se li havia, per un cop se li havia emplenat tota l'orella de sang i quedava com un globus.